Catalunya és un dels grans productors de vins mundial. Al nostre territori tenim més de 500 cellers repartits per tot el país, fins a 12 denominacions d'origen i desenes de varietats de raïm autòctones que ens permeten fer una gran diversitat de bons vins blancs, rosats, negres, caves, vins generosos. La realitat ens diu, però, que els catalans ni consumim ni coneixem gaire els nostres vins. I és per això que moltbo.com, amb l'aval de la Guia de Vins de Catalunya, us ha preparat unes seleccions de vins catalans. Són caixes de 6 ampolles en les quals hi trobareu 3 tipus de vins diferents, perquè pugueu conèixer les diferències de diferents llocs i de diferents cellers. Segur que en trobareu com a mínim una de les 5 que us hem preparat que us agradarà i que us sorprendrà.